Aquest diumenge al carrer Anna Mogas de Bigues i Riells del Fai es transformarà en l'escenari del primer mercat boig del municipi. Productes de segona mà a preus de bojos on es podrà triar i remenar. A més, durant el matí també hi haurà servei de bar. Aquest any hem decidit fer aquest mercat boig per dinamitzar una miqueta el poble, ho fem un diumenge, i la idea és que els particulars vinguin i portin coses que tenen a casa, coses que segurament tenen valor, coses que estan bé i les puguin vendre. Les poden vendre o poden intercanviar entre ells. Hi ha altres municipis que ho fan, ens va semblar bona idea. És cert que també hi ha alguns veïns del poble que ens ho havien demanat en algun moment i creiem que aquest diumenge era un bon dia per fer-ho. El Mercat Boig és un espai per donar una segona vida a aquells productes que ja no utilitzem. Jo crec que sí que és important, perquè tothom, el que més i el que menys, tenim coses que se'ls pot donar un altre servei, però que ara actualment no estem utilitzant. I dius, bueno, doncs si ho fan, doncs, de vegades ho comentem amb les amigues, ens regalem moltes coses i dius, si li podem treure un profit, doncs, altra gent doncs, va bé reciclar, no anar-ho tirant a l'abocador. I a lo millor, clar, hi ha gent que li dona més importància a comprar coses que els hi surt més econòmiques. Davant del Centre Cívic i Cultural al Rieral hi haurà una desena de parades amb roba de segona mà, articles de decoració, llibres, bijuteria, entre d'altres.